mica, que aquest desnonament l'hem d'aturar! Deixem passar la parelleta de Mossos perquè parlin amb ells, no s'acullen al que és una família vulnerable i que realment tenen, la Mimi té una malaltia i les seves filles això no ho accepten. Si activessin Mossos, hem de tallar aquest carrer i que no entrin. És fàcil de tallar allà dalt i és fàcil de tallar aquí, d'acord? Llavors, molta paciència. Hola, nois, noies. Gràcies per venir. Una vegada més ho hem aconseguit, ho hem aturat. Entega la feina màgica. No tenen efectius per portar cap aquí, han decidit deixar Rondalla oberta, però ja de cara al setembre, això vol dir que la lluita continua al setembre, voldrà dir que no tindré dia d'execució i sí que han demanat que es posin les piles les administracions que correspon. Però vulgueu o no, és molt difícil viure aquesta situació, tornar encara una quarta si no en busquen les administracions la solució. A mi no em sortirà de sota la pedra un pis, ni els diners d'un pis, ni ens solucionaran el problema. Per tant, no només és la meva lluita, que és la de tots. I demano, sisplau, gràcies per haver vingut i que continuem amb la lluita, perquè d'aquí un mes se'n tornem. Gràcies per acompanyar-me, per lluitar